La construcció del canal d'Urgell va ser probablement una de les obres d'enginyeria més determinants, més importants de la Catalunya moderna. L'escriptor Vicenç Villatoro hi va veure una història amb un alè èpic que d'alguna manera mereixia ser explicada literàriament. I així ho ha fet a Urgell, La febre de l'aigua, que acaba de publicar Edicions Pro. Una novel·la que s'afegeix a la llarga bibliografia de l'autor, que ara fa 10 anys va iniciar un cicle en què la memòria inclosa a la de la seva mateixa família i té un paper fonamental. Benvingut, Vicenç Villatoro, gràcies per acompanyar-nos avui aquí a l'Ibona Lletra. Gràcies a vosaltres. A veure, ho direm així, grans pinzellades, i de fet ho va dir també Francesc Canosa, periodista, que la construcció del canal d'Urgell és com la nostra conquesta de l'Oest, sense trets, això sí, però amb una èpica que nosaltres mateixos no hem explicat i no ens hem explicat. Amb una èpica, amb una lírica. És a dir, és una construcció que té grandiositat, que té importància, interès, que modifica el territori, però també una lírica, perquè és una construcció a la que van vinculats sentiments personals, i sentiments personals molt variables, des de l'esperança fins a la perplexitat i fins i tot la decepció i finalment l'eufòria, finalment no, en un moment determinat també l'eufòria. Per tant, té èpica i té en una pel·lícula, tindria escenes de masses, allò amb soldats i amb presos i amb treballadors i amb l'aigua que surt, però també tindria escenes que passarien a les habitacions amb gent pensant quin és el sentit de la seva vida i quina és la relació entre el sentit de la seva vida i el que està passant. Hi ha un vincle directe. Que d'això va aquesta novel·la, de fet. A veure, sí que és veritat que segurament fora del Ponent, el canal d'Urgell, no el coneixem, ni físicament ni en coneixem la història, i potser només hi prestem atenció, com quan l'estiu passat, que vam saber la notícia de que aquells conreus que rega no es podien regar. Això forma part una mica del que som en aquest país. Que... Sí. sí, és exactament així. El canal d'Urgell, els d'Urgell, diu, bueno, però aquesta poma que s'està vostè menjant és del canal d'Urgell, i se l'està menjant vostè fora de Ponent, se l'està menjant a l'Empordà, se l'està menjant a Barcelona, se l'està a Osona o al Vallès. És a dir, jo crec que s'ha perdut, i un dels objectius del llibre, un objectiu lateral, objectiu no literari i per tant lateral, és que això forma part d'un projecte de país i que a ningú se li hauria acudit fer un canal d'Urgell enmig de la Manxa. Perquè, a Manxa sí, perquè hi ha Madrid, però lluny d'una ciutat creixent com és Lleida, o lluny d'una ciutat i una àrea metropolitana emergent com ja és la de Barcelona al 19, és a dir, tots són peces d'un trencaclosques. I cada peça té relació amb les altres. El menjar de Barcelona no s'explica sense el canal d'Urgell, però el canal d'Urgell no s'explica sense l'existència d'un mercat, diguem-ne, de Barcelona, per dir-ho ràpid, i d'uns capitals que estan fonamentalment en l'àmbit urbà. Mentre estan fent el canal d'Urgell, els mateixos que pensen i dibuixen el canal d'Urgell, el mateix enginyer està dibuixant el tren entre Terrassa i Manresa. O l'enginyer Domingo Cardenal. El seu antecessor, el que el Domingo Cardenal. Sí, el Cardenal és el que portarà la peça, canal, sí. Però el mateix Puigdollers de mare manresana està dibuixant també a compte del Girona, de la família Girona en part, el tren Terrassa-Manresa. No, Terrassa-Manresa és el tren que anirà de Barcelona a Lleida, i de Lleida a Saragossa, i de Lleida a Saragossa a Madrid. És el tren, si això fos transversal, una conquesta de l'Oest, sí. És el tren de l'Oest. Sí, sí. I això ho estan fent a la vegada, però és que aquest mateix personatge, aquest mateix enginyer, en el mateix moment està dibuixant una ampliació que no es farà, però l'està dibuixant, del port de Barcelona. Clar, tot és... Clar, tot encaixa en un moment de gran transformació del país. Sí, però del conjunt del país, i sense drets,
sense drets, però enmig de drets. Sí, passa enmig sí. Aquí, no sé, hi ha un fragment, ara parlarem d'un personatge que és el protagonista, el Vincenzo La Moglia Vicenç La Molla. Ara ho explicarem, això, però cito Vicenç. Quan Vincenzo La Moglia va sortir de Maratea, a Itàlia, amb 17 anys, no sabia ni llegir ni escriure. Però les grans paraules del nou segle, el segle XIX, la llibertat, el progrés, no calia llegir-les enlloc. Les duien els vents dels temps i les empenyien o refusaven els exèrcits amb la punta de la baioneta. Jo crec que és un, en poques frases, un resum del segle XIX, que és aquest, bona part. Grans idees, un segle de transformació en què s'alvira el progrés, però encara hi ha una rèmora de passat molt, molt potent encara, i convulsions. Convulsions. I diem-ne, en bona part d'Europa això és molt les guerres napoleòniques, però a casa nostra són les carlines. I diem-ne, el XIX és un segle que no paren. Mm. I a més a més, és veritat, i és Gramsci, això de un món que neix, un món que no mor, però no tot el món que neix és clarament positiu. És a dir, el model liberal, allò que guanyen els liberals, que és el progrés, que és la ciència, però és un model centralista, és un model uniformitzador, mm-hmm. és un model en què l'Estat ho vol controlar tot. I els carlins són uns cargues i tot el que vulguis, però és una gent més arrelada a la terra, és una gent que també que no suporta bé el control de l'Estat, allò. És a dir, quan els tractors arriben a Barcelona fa uns dies, sí. Porten valors de progrés, de modernitat, i porten valors també de dir, bé, anem al progrés de modernitat, però no ens culleu, no, que no hi hagi aquest immens control. Hi ha coses que carlinegen en el bon sentit de la paraula, i coses que liberalegen en el bon sentit de la paraula, també. És que ja parlarem també, perquè hi ha molts topants en aquesta novel·la, moltes coses que poden tenir unes lectures molt, molt actuals. De totes maneres, entrem una mica en el personatge central, perquè, de fet, si parléssim de sèries de televisió, potser hauríem de dir que aquesta novel·la, d'alguna manera, és un spin-off de la casa dels avis, sí. perquè tenim aquests personatges com, de fet, els antecessors, els avantpassats de Vicenç Villatoro, que venien d'Itàlia, va rastrejar-ho a la casa dels avis, en el sud d'Itàlia, de Maratea, i aquí tenim aquest Vincenzo, sí. La Moglia, Vicenç La Molla, quan és aquí, que ara es converteix en sí. L'eix central d'aquesta novel·la, tot i que és ficció. És ficció. I és clau que sigui ficció. És a dir, en un cert sentit, aquesta novel·la, en això, en altres coses no té res a veure, és una reacció d'escriptor contra les anteriors, perquè m'he passat 14 anys lligat de peus i mans per la realitat. Jo no volia posar en el llibre res que no pogués documentar, no dic que fos cert, que ho pogués documentar, però llavors ho trobes amb personatges suggerents. Tio que se'n va de Maratea, se'n va parar a Cornudella de Montsant a fer el soldat a les guerres carlines, després està fent de Calderer a Gramunt. Jo sé que, tio, aquí hi ha alguna cosa, però no la saps. I si inventéssim? Fins ara m'ho tenia prohibit. Sí, sí. No, ara no, ara allò, carta blanca, ara inventem. I llavors jo necessitava, per aquesta novel·la, perquè és una novel·la, necessita un personatge. Les novel·les necessiten personatges. Sí, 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 sí. Els llibres d'assaig, no. Els llibres d'història, tampoc. Surgent, però no hi ha personatges. Jo necessitava un personatge, i aquest em convenia per moltes coses. Em convenia perquè era de baix. I a mi m'agradava explicar aquest procés des de l'eufòria, a la decepció, fins al somni complet. M'agradava explicar-lo. No pels que el dirigeixen, sinó pels que se senten part d'això. Un antic soldat, Calderer després... I la seva dona... La seva dona de Torà, de la personatge Sagarra, rellevant, sí, i també parent, també, va dir-ne, sí, sí, vull dir que tant parent és ell com ella. I després, doncs, ens trobem aquest personatge que s'entusiasma. Sí. O sigui, aquest home
l'imagines doncs, en aquest context doncs, d'aquest moment en què sorgeix el projecte del Canal d'Urgell, i ell, que no és pagès, que tampoc és una persona que hi pugui aportar capital per fer-hi un negoci, però ell s'entusiasma, ho converteix en la seva obsessió vital. L'arribada de l'aigua és una, en fi, una terra promesa. En això no és indiferent, i potser entro un tema abans d'hora, no és indiferent que, és la, que la novel·la la comença a escriure l'any 20. I gent que s'ha entusiasmat per una cosa que per la seva butxaca i per la seva vida no li anava ni li venia, però que creia que això era una millora, que això, i que s'entusiasmava i que s'apuntava a totes i que anava a totes les vies catalanes. Ens sona d'alguna cosa, això. És a dir, jo volia aquí reflectir, i n'hi ha més en la història de la humanitat, i la revolució russa segur que es va fer així, i la castrista i el que vulguis. Moments en què gent, que no és allò que vagi a defensar estrictament els seus interessos, sinó que hi ha un projecte que li sembla que millorarà el món, i s'hi aboca, i aboca el seu temps, i aboca el seu entusiasme, però no demanant ser el de dalt de tot, sinó això, posant-hi tot el que té. Aquí ja hi veiem, els de dalt de tot, els Girona, que són els impulsors històrics, reals, del canal. Però hi ha aquest home que simplement s'entusiasma perquè vol veure arribar l'aigua a una terra eixuta. Sí, i perquè ell ha marxat d'un lloc, i he arribat a un altre, ve de Maratea, que no és el cul del món, però si marxes per alguna cosa. I jo crec que qui va pels, que marxes molt sovint pels fills que encara no tens. I dius, escolti, jo d'això no sé què en trauré, però el món dels meus fills serà millor que el meu. I llavors el teu entusiasme no és tant pel que arribarà a fi de mes. El teu entusiasme és per dir, ostres, quan passi això, el món serà millor. I serà millor per ells. Quan arribi l'aigua, el món serà millor, en aquest cas, aquest món, doncs, aquest clot de l'infern que es deia que en fi, que era un lloc de molt mal conrear, de molt mal treballar a la terra, etc etc. Però, esclar, després passa una cosa. Després és això que dèiem ara. Aquí hi ha la decepció. O sigui, aquesta abundància promesa de què estem parlant ara, es construeix el Canal d'Urgell i no arriba aquesta tal abundància, o no arribarà, com a mínim, fins anys més tard. De seguida, no és que no arribi, sinó que es recula. Es recula. Que és més fumut encara. Aquí he explicat, amb les paraules de Vicenç Villator, la novel·la, el Canal d'Urgell havia estat un solemne fracàs. Un fracàs caríssim, una cagada. Havia quedat establert i qui més qui menys ho admetia tothom. Situant-se, doncs, en aquell present, o sigui, el que va sentir segurament en aquell moment la gent. Hi ha canal, hi ha aigua, però això no rutlla. Per això, mira això, per exemple, el canal és 1860, mitjans del 1860, el 1910 encara s'escriuen articles dient ens vam equivocar, això no és que no calgués, és que ha provocat un efecte negatiu, ha sortit el salobre, la gent ha hagut de marxar, hi ha hagut febres, però això és el que, quan em preguntaves a la primera pregunta, aquí hi ha molta èpica, la lírica, és a dir, l'altre, l'humà, l'ànima humana, l'efecte sobre l'ànima humana, a mi me'l descobreix, em convida a escriure'n precisament la decepció. És a dir, jo m'imagino això, perquè ho he vist en la vida, i en altres coses que no són el canal. Ostres, un moment de decepció, un moment d'eufòria, ara ho farem, ara ho tenim a tocar, ja ho hem fet, que bé, ostres, no va. I algú dirà, escolta, va, paciència, d'aquí 50 anys anirà. I ja nosaltres sabem que després va anar. Però i si et mors allà mig? I si et mors quan dius, escolta, tot això que hem fet, per què carai ho hem fet? I a mi aquest sentiment humà, que és un sentiment que he viscut, que he vist, que he viscut sense un enorme dramatisme, però amb coses doloroses. Però que he vist, aquest sentiment humà m'interessa literàriament. Per tant, no intento fer una superproducció de Hollywood amb molts extras. També l'intimisme d'aquest que es mira al mirall, que ja ha fet uns quants anys i diu, escolta,
jo feia coses per millorar el món. Miro el món i no ha millorat. I les coses que vaig fer em diuen que no han servit per millorar el món com jo em pensava. I algun sentiment d'aquests, i no explicarem detalls de la novel·la, tampoc és el que pot tenir en un moment donat el Vicenç Lamolla. Sí. Tot i que després de l'Esperança girem al costat femení una conversa que hi ha ell ja no hi és, diguem, sí. I una conversa de dones i una frase amb la que acabaríem una mica. Estan parlant del canal, però també tenen una màquina de cosir al davant. Exacte. I diuen, cal aprendre i provar, i alguna cosa acabarà anant bé. Després diuen, potser no ho veurem, i ho veuran les generacions que venen, no? Clar, jo per fer una novel·la de coses que n'esperes molt i van malament, tindria exemples a patades, no els hauria de triar. Però una cosa que m'agradava del canal, però jo no sóc pessimista vital, és, sí, però de vegades va bé. De vegades, no segur. Jo no sé què em deia. Diu, és un llibre d'autoajuda. Perquè dius, tu estàs fotut, però no pateixis que ja... Diu, no és autoajuda. Si tu pateixes, no és segur que hi hagi un dia que la cosa funcioni. Diu, però pensa que de vegades sí que passa això. I aquest de vegades, si tu creus que has fet el que havies de fer, aquest de vegades és el que et dona força. I això d'alguna manera és el que passa en els personatges i en la història, que ve després també d'Urgell, del canal d'Urgell, Urgell la febre de l'aigua, ens l'explica una història de conquesta del nostre oest, per dir-ho així, o d'aquesta intenció de millorar doncs, una part del país, però que darrere hi ha tota una història de sentiments, de com ho viuen les persones de baix que són protagonistes d'aquell moment. Vicenç, gràcies per haver-nos-ho apuntat aquí, explicat una mica. Ara cal llegir aquest llibre. Moltes gràcies. I nosaltres seguim amb una altra entrevista d'aquí uns moments, el Bona Lletra.